Els altres, que té forma de tasco i és proporcional amb la llargada de llum. Orelles. Són punxegudes, altes i acumulen molta cera. Nas. És de color negre. Dentadura. És forta i consta de 42 dents. Ulls. Són marrons foscs i forma d'armella. Morro. És la meitat de llarg que cap. Coll. És fort, no té papada i és muscular. Una mica més alt. Cos. És musculós i llarg. Esquena. És forta i ferma. Pit. Normalment té el pit ample. Cua. Té el pèl més llarg que la seva part inferior. Peus. Són arrodonits amb les ungles curtes. Ungles. El color de les ungles són negres. Protecció del cos. El seu cos està recobert de pèl. És llanut. Ensenya. Qui tens en aquesta bossa? Pèl del gos. Molt bé. Respiració. La respiració dels gossos és com la de les persones segons la seva edat. Les normals cos petit i algunes respiracions per minut. Cos adult. 16 a 20 respiracions per minut. Cos vell. 14 a 16 respiracions per minut. Tipus de sang. En general, els mamífers, com ara el gos, té la sang calenta. És per això que manté una temperatura corporal constant. Per això necessita 10 vegades més aliments que els de sang freda. Vas a ensenyar-ho. Reproducció. La femella entre els 6 i 9 mesos ja pot tenir la primera gestació. És de 63 dies. Pot tenir d'una gairebé 12 gossos. Quants gossos? D'una gairebé 12 gossos. Desplaçament. Els gossos es mouen d'un lloc a l'altre, utilitzen les 4 potes i es diuen quadrúpeds. Medi on viuen. Aquest gos està bé si viu en un país, però sempre és millor que ho faci en algun pati ample, perquè necessita activitat diària de 10 a 15 minuts. Curiositat. El pastor alemany és una raça de les races del gos més populars del món. Treballador molt bo amb la família i excel·lent guàrdia, ja que la policia de molts països l'utilitzen per treballs d'investigació. Espero que us hagi agradat. Ens ha agradat molt.